És el torn del diputat de Junts pel Sí. Gràcies. Pensava que anava a dir el nom d'Ernest Tanés. Jordi Orovich. És indiferent. Bé, en qualsevol cas, moltes gràcies, senyor president. Bé, agrair al compareixent que hagi, doncs, precisament això, que hagi comparegut davant de la Comissió de Justícia a donar aquestes explicacions íntimament vinculades amb el procés de tancament del centre penitenciari del Més de Barcelona, la Model. En aquest cas, bé, més enllà de dir-li que nosaltres ens sentim confortats en les seves explicacions i que no teníem cap dubte respecte del comportament íntegre per part del departament, el que sí que vull fer també és a títol personal posar en valor la seva capital intervenció en el tancament d'aquest centre penitenciari, que moltes vegades passa sota l'opacitat o l'ombra de les persones més rellevants al cap dels departaments. Jo crec, i això ho conec perfectament a nivell personal, que ja he tingut una intervenció molt important, no només en la concepció, sinó en la seva execució i aquest trànsit. Si el principal problema que tenim amb el tancament del centre penitenciari de Barcelona és el que avui s'ha vingut a explicitar, jo crec que, com deia aquell, el loro no està tan mal, I ho dic així sincerament, perquè jo crec que les explicacions que vostè ha donat són més que satisfactòries. Aquí ens trobem amb tres persones que, com vostè bé ha explicitat, ocupaven unes funcions que en cap cas els van ser designades per l'equip que a dia d'avui encapçala el departament i que per tant era una herència més de totes aquelles que es van rebre, i en un moment determinat aquest departament s'ha trobat amb un dilema moral que era adoptar una decisió que havia de primar l'ètica o l'estètica, que han estat conceptes que han estat exposats sobre la taula, i jo em felicito de que s'hagi optat per l'ètica, ho dic sincerament, i hagués trobat inadmissible que s'hagués optat per l'estètica. Si certament aquestes persones desenvolupaven aquestes funcions, les feien en els termes que vostè ho deia, i ells es trobaven emparats a la legalitat perquè transcorreguts aquests 6 mesos poder optar, en aquest cas, perquè es fes un concurs per consolidar aquesta plaça i, per tant, els beneficis que li són inherents, doncs certament jo crec que hem obrat dins de la legalitat, és el que calia fer, i insisteixo, me'n felicito i alhora em sorprenc que grups que venen a arrogar-se la representació dels interessos dels treballadors facin decessió de les seves funcions en aquest aspecte, perquè jo entenc que tant treballadors són els que tenen una plaça d'interí com les persones que en un moment determinat tenen una plaça de direcció de responsabilitat dintre dels centres penitenciaris. Per això també em sobten expressions com les que he escoltat a la portaveu del PSC demanant una assumpció de responsabilitats. Jo crec que les paraules s'han d'expressar en la seva justa mesura i quan pertoca. Jo crec que està totalment fora de lloc en aquest context, en aquest moment i per aquesta situació, fer una demanda d'aquest tipus, perquè és que llavors tot es desvirtua. Quan arriba una situació que veritablement exigeix una responsabilitat concreta d'un càrrec públic, què li demanarem, doncs? Que la pidin al mig de la plaça pública, perquè, sincerament, jo insisteixo, ho dic amb tot el respecte, perquè evidentment l'opinió és lliure i tothom pot expressar el que vulgui, però sincerament ho hem trobat completament fora de lloc. Des del nostre punt de vista, la gestió, tant en aquest àmbit com en l'àmbit dels interins, evidentment, com tot procés d'aquest tipus, un procés important, d'una magnitud molt gran, que ha necessitat una planificació, una execució i una logística, des del meu punt de vista, impressionants, veritablement és lògic que tingui serrells que de vegades acabin de trontollar o no funcionin, però sincerament, clar, quan se'ns explica la situació real dels interins a dia d'avui, se'ns explicita que hi ha una borsa de reforços que a dia d'avui tenien 2 persones, per informar, es veu que la portaveu del PSC té informació més actualitzada que nosaltres i es veu que ja han estat contractades. I clar, quan ja se'ns dona aquesta informació ja comencem amb futuribles. No, és que quan llegue setembre estaran en la calle. Bueno, escolti, quan llegue setembre no haurem de parlar de si estan en la calle o no, i si és així, que esperem que no sigui així, que se'ns expliquin els motius. La realitat a dia d'avui, insisteixo, és que nosaltres ens donem per completament satisfets amb les seves explicacions i que, novament, insisteixo, ens felicitem de la decisió que s'hauria presa pel departament i, sobretot, ens felicitem de l'acord que es va adoptar en el ple d'aquest Parlament amb l'única abstenció del Partit Popular per tirar endavant el tancament del centre penitenciari de Barcelona. Moltes gràcies. Gràcies, diputat Jordi Orovich.